gent. Ah, com estem, som el Cesc. Quart videolog. Quart capítol del videolog. I Nana Saco. Bueno, jo, és... Volia fer un capítol especial, algo molt dedicat a el que he fet una mica aquesta setmana, però n'he pogut. M'han sorgit petits problemes tècnics. Aquesta càmera últimament m'està tocant els collons molt. I això... Ara torno.